No, uy. Ay, caramba. No, es, no ha dicho el nombre de... Yo creo que... Bueno, lo digo. Sí, un socialista. Sí, ah, uy. Historia, no sé yo. No, escolti, escolti. Vostè està bé a la taula, eh? Sisplau, que comentem, comentem ara aquesta informació. Evidentment, Made in Catalunya. Algú de la taula sap alguna cosa més? Jo he escoltat que el Partit Popular sap i molt. I també he escoltat un nom que ho ha dit la periodista, José Zaragoza. Que precisament hace que el debate político vaya a donde no tiene que ir, que es precisamente al chisme, al insulto, realmente a la agresión y sobre todo a la vulneración de derechos fundamentales de personas que se ven aludidas en ese libro sin ningún tipo de rigor. Por tanto, a mí, credibilidad ninguna, cero. L'única pregunta que un s'ha de fer és si li posaran una denúncia o no. Si no li posen la denúncia, aleshores tenen un problema. Que els partits polítics s'han espiat a Catalunya, per algú que hagi estat en política com ha sigut un servidor, no és cap novetat ni cap sorpresa. Que s'ha arribat fins i tot a mètodes d'extorquinament, i ho dic amb totes les paraules, d'extorquinament i de pressió física, adoxicològica, a molta gent d'aquest país, per pensar diferent o perquè algú creia que podia suposar un cert risc que aquella persona estigués en política, en dono fe. Inés, que volies donar la teva opinió, sí. Que vull parlar de l'alcalde de Barcelona. Sí, molt, molt ràpidament. O sigui, el que és un fet és que hi ha hagut, i potser encara hi hagi, espionatge polític a Catalunya. I això és molt, molt, molt greu. Perquè, a més, s'ha de pensar en quina era l'intenció de fer aquest espionatge polític. I és com diu el Miquel, després es fan canvis de cromos, es fan xantatges... És a dir, és molt, molt greu. I aquestes pràctiques s'han d'acabar. I jo penso que en el cas aquest de la senyora Sánchez Camacho i de la Camarga i tal, home, arribar a un acord de 80.000 euros per tancar el tema i que no se'n sàpiguen res més... És que fue un allanamiento, mí... no fue un acuerdo. I no, es que no vaig per aquí perquè això de l'espionatge és molt més gran que la senyora Sánchez Camacho. Pedimos una comisión de investigación en el Parlamento. Ciudadanos y el PP, y la rechazó. Y la rechazaron. Quiero decir que no se nos podrá decir que nosotros no hemos querido llegar al fondo de la cuestión. Perdona, perdona. Sí, perdona. Aquestes pràctiques han d'acabar. I per acabar-se aquestes pràctiques, el millor que podem fer és arribar al fons de la qüestió. I una cosa que no ajuda gens a arribar al fons és allanar-se a les demandes, arribar a acord... Però en un pleito civil és important. Però deixa'm parlar una miqueta. Bueno, però és perquè hay que explicar-lo. La teva dignitat, si realment la senyora Sánchez Camacho ha estat espiada en contra de la seva voluntat, això és un atac a la llibertat. Sin duda alguna. I això no es pot arribar a un acord de 80.000 euros per tancar el tema. No, en un proceso civil sí cabe. I aquí ho deixem. Perquè ahí estaba defendiendo su derecho a la intimidad. La meva dignitat jo penso que no valia això. I precisament el juez no podia hacer otra cosa. I per tant, s'han de... Que s'han mal integralmente la verdad. Però si no és un tema del PP... És que me parece que jurídicamente también hay que explicar las cosas porque si no se confunde a la ciudadanía. S'han d'acabar aquestes pràctiques. Hi ha una notícia que volia comentar també, que és aquesta molt comentada. L'alcalde de Barcelona, el senyor Trias, informa als alcaldes del Pirineu de la renúncia a Barcelona 2022. Més informació i si vostès creuen que ha fet bé l'alcalde de Barcelona. A veure, jo entenc, i deia abans, i aquest senyor, aquest batlle ho reafirmava, que segons quins alcaldes entenguin que això és una oportunitat per creixement, per desenvolupament econòmic, en un moment que no n'hi ha. Doncs jo penso que amb el model aquest de grans esdeveniments com a motor de la transformació, crec, sincerament, que ja no funciona. Hi ha gent que diu el contrari, eh? Jo crec que aquestes decisions de projectes faraònics s'han de prendre sempre amb criteris objectius i amb criteris tècnics. És a dir, s'ha d'estudiar molt bé quines despeses suposarà això i quins ingressos es podrà tenir, quina repercussió tindrà des de diferents punts de vista, el territori, el mercat de treball, etcètera, etcètera. I la pena és que en aquest país s'han pres moltíssimes decisions d'aquesta envergadura sense basar-se en criteris tècnics, sinó només polítics. És a dir, jo, que tinc una mentalitat molt tècnica, aquestes decisions s'han de prendre sempre amb criteris objectius i escoltant tothom que tingui alguna cosa a dir i que en sàpiga d'això. I jo el que sí que he trobat a faltar és més explicacions de quins són els criteris que s'han tingut en compte, perquè potser si no és positiu presentar candidatura pel 2022, tampoc ho serà pel 2026, o sigui, una miqueta també de transparència en quins són els criteris que es tindran en compte en un futur per saber si es presentarà o no la candidatura. Bé. Estic d'acord amb tu, Inés. Mira, mira que bé. Al final trobarem aquí acords, president Mas. El president Mas
ha deixat plantada a la senyora Santa María. Con la que no tengo nada senyora... que ver, yo sé de paso, por si alguno establece algún tipo no de... No lo había pensado nunca, porque mira, ya tenim... Porque claro, ya tenim, no piensa que estoy aquí por eso. Ya tenim una nova notícia que donarà peu a diferents comentaris. Però com que la vicepresidenta mai hauria estat per damunt del president de la Generalitat, perquè per protocol li toca estar per sota... Està en funcions, doncs, està en funcions de president. Aquest és el, aquest és el cas. Ah. El protocol de la Generalitat no sabe això, Agustí? Bueno, no sé, segurament no sabia l'hora no, en el qual es produeix però això. Però és tan important... No és un error voluntari. És tan important que pel senyor Mas... Es fan congressos, es fan congressos i tot en el món parlant sobre això. No, i tant, però... Sobre qui va al davant i qui va al darrere. No, i tant. No, jo dic, clar, que això està estipulat, clar. I és, i protocolàriament li tocava a la senyora Santa María, perquè estava com a presidenta del govern en funció. Però, això, però, però la meva pregunta és, el senyor Mas, el senyor Mas és tan important tancar un acte? Podria haver sido un caballero, además, y haber dejado a la señora. Podria haver sido un caballero. Aquests són els problemes dels polítics, ara. Problemes dels polítics, no? El senyor Duran i Lleida diu que potser, si això continua així, trencarà amb Convergència. Sí, veu que ho ha dit. No sé si ho diu en aquest vídeo o no, però ho ha dit, ho ha dit. Inés. Jo no sé si finalment acabaran partint peres o no, però això a mi em sembla que és una mostra més de la fractura social que genera el tema del separatisme. Fins i tot una coalició que porta molts i molts anys de vida política junts, ara s'estan plantejant si han de trencar o no. Això és una mostra del que passa al carrer, i és el que nosaltres sempre diem. Aquest tema de la separació de la resta d'Espanya es tradueix en un conflicte, en una fractura social. I, per tant, penso que ara mateix el senyor Duran i Lleida li està veient les orelles al llop i diu això està arribant massa lluny. També li dic una cosa, el senyor Duran i Lleida va ser molt partícip de tot el que està passant, perquè durant molts anys i dècades s'han dedicat a alimentar el separatisme a Catalunya i ara se n'adona que això està arribant molt, molt lluny. A veure, bueno, ho haurien d'haver pensat una miqueta abans. Però bueno, no sé si trencaran, però és una mostra clara de la fractura que genera el separatisme en Catalunya.